justos durant tota la Lliga, però aquest debat, l'últim d'aquesta jornada, el comencem gairebé mitja hora tard. Així que disculpeu les molèsties pels dos equips, d'acord? Abans de començar, m'agradaria presentar el jurat i recordar-vos com funciona el sistema de classificació. Al jurat teniu a Isabel Aledo, que és l'administradora de centre, Laura Duarte, tècnica d'igualtat de l'Observatori per la Igualtat de la UAB, i la Judit Postigo, estudiant i membre del grup d'argumentació i debat de la UAB. Doncs us recordem com funciona el sistema de competició. Ara mateix estem, durant el dia d'avui, debatant els 5 equips del grup 2. Els dos equips amb major puntuació passaran a la semifinal, a la final de grup, que serà d'aquí una estona, a 3:45, i els equips guanyadors d'aquestes finals de grup seran els que aniran a les semifinals, que seran divendres. Llavors, fem el recordatori de 4 avisos que us podem fer des de l'equip de jurat. Si preneu com a referència a l'ordinador, els avisos que posem a l'esquerra seran per l'equip en contra i els que posem a la dreta per l'equip a favor. Llavors, us podem donar avís en cas que no compliu amb el temps delimitat per cadascun dels torns. Recordeu, 5 minuts, el torn d'introducció, 4 cadascuna de refutacions, 3 a les conclusions. No us podeu deixar més d'un minut buit en cadascun dels torns. I ho recordo, n'hi ha 30 segons protegits en els quals no podeu fer preguntes, d'acord? Que no hi hagi confusió amb el minut que no us podeu deixar buit amb els 30 segons protegits. Les preguntes no poden durar més de 15 segons i per demanar el torn de preguntes heu d'aixecar el braç i la persona que estigui en l'ús de la paraula us ha de donar pas, d'acord? Doncs ja està, per la nostra part ja està, que tingueu molta sort i comença l'equip a favor, d'acord? I acaba també l'equip a favor. Endavant. Aquest home que podem veure al darrere nostre és Frankenstein, un personatge fictici que pràcticament tots coneixem, fruit d'un experiment sense límits ni revisió. Aquest experiment es basava en reviure un home amb l'electricitat animal, història inspirada en els experiments succeïts al segle XVIII i XIX. Aquest és un exemple de per què necessitem posar límits a la ciència. Bon dia, som l'Institut Torre de Malla, format per la Emma, la Clara, l'Arnau, l'Helena, l'Abril, que és el públic, i jo, la Núria. Avui defensarem perquè estem a favor de posar límits a la ciència. Primerament, agrair al grup contrari, al jurat, per estar avui amb nosaltres, a la xarxa Vives d'Universitats i a la Universitat Autònoma per donar-nos aquesta oportunitat. També agrair als nostres professors per ajudar-nos durant aquesta experiència. Com hem mencionat abans, creiem que els límits són necessaris en la seva aplicació a la ciència. Però primerament definirem què és la ciència. Segons la RAE, la ciència és una eina creada per l'ésser humà que ens permet satisfer la nostra curiositat a través d'un mètode de pensament crític i lògic. Però s'han trobat molts casos on aquesta eina s'ha aplicat de manera fraudulenta. Volem aclarir que el fet de posar barreres a la pràctica de la ciència, però, no vol dir ni molt menys posar barreres a la ciència. Pensem que s'han de posar límits a la ciència en diferents aspectes, com per exemple l'ètic, l'econòmic i el jurídic. Creiem que la humanitat és capaç del millor sense límits, però degut a que no hi ha cap mena de control, és també capaç del pitjor. La ciència ens serveix per a preservar i millorar l'espècie humana. Per tal de preservar-la, s'hauria de tenir un control dels principals projectes científics. S'han fet grans avenços, però ara la pròpia ciència ha d'intentar corregir avenços en els quals no hi va haver cap mena de límit. Pel que recau en l'ètica, creiem que no es pot posar la població o animals en situació de vulnerabilitat o perill per aconseguir un objectiu, ja que no és just anteposar la vida d'uns per sobre dels altres. Considerem important aquest punt, ja que no tenim cap mena d'autoritat per decidir qui ha de viure i qui no. A més, aquests experiments es fan amb persones en situació de vulnerabilitat i pocs recursos,
fent un abús de la desigualtat econòmica i social. Com podem veure, hi ha organitzacions que suporten el nostre argument, com la Declaració de Drets Humans, com la Declaració Universal sobre Bioètica i Drets Humans, perdó, de la UNESCO del 2005. Creiem que és important defensar i respectar aquests drets, ja que respecten la nostra integritat i dignitat. Cal tenir en compte que fer restriccions o lleis reguladores en la ciència no vol pas dir estar en contra d'aquesta ni ser un país endarrerit. Com podem veure a la taula que ens aporta Global Gene Editing Regulation Tracker, veiem que països com Austràlia, Nova Zelanda o organitzacions com la Unió Europea fan una gran restricció a la modificació genètica. Vol això dir que països com el Canadà, Bèlgica o els Estats Units són països endarrerits? Aquests són països entre els 20 amb el índex de desenvolupament humà més alt. El que demostra que fer regulacions a la ciència no vol pas dir ser un país endarrerit. Degut a la situació econòmica de cada país, la investigació s'ha de limitar econòmicament, ja que els diners no són infinits. És per aquest motiu que, tristament, no podem destinar tots els diners que vulguem a cada projecte d'investigació que sorgeixi. Per aquest motiu, cal redistribuir els recursos econòmics que cada país en té per invertir-lo en estudis urgents i necessaris, per tal de resoldre problemàtiques actuals. En quant als límits legals, ens referim a unes pautes proposades on es concretin lleis per prevenir excessos en l'experimentació. Posant un exemple de mala praxis, l'empresa Pfizer a Nigèria l'any 1996, al ser un país en vies de desenvolupament, va aprofitar l'absència de regulacions per experimentar amb medicaments dels quals eren en període de prova. L'ús d'aquests va suposar la mort d'un total d'11 nens al Kano, tragèdia la qual podria haver sigut evitada si hi hagués hagut alguna mena de regulació. Per últim, volem recordar la necessitat de posar límits per fer un millor ús de la ciència i poder avançar tots comunament d'una manera més segura. A més, amb aquestes regulacions no volem pas dir que estiguem en contra de la ciència, sinó que volem preservar-la de la millor manera. Avancem tots junts perquè no hi hagi cap més Frankenstein. Moltes gràcies. Benvolgudes, senyors i senyors, membres del jurat, públic, capità i membres de l'equip contrari. Som Donat Trapat i el Joan López, com a refutadors, la Maria Alcobé, com a conclusora, i jo mateix, en Mari Novaro, com a introductor. Som els representants de l'Escola Sigbatxillerats i ens agradaria començar el nostre discurs proposant-vos un repte. Proveu a imaginar un element de la nostra vida quotidiana que no sigui producte, ja sigui bé indirecte o directe, de la investigació científica. És sens dubte una tasca que suposa un considerable esforç mental, i és que la nostra societat està construïda sobre les bases fetes per la ciència. Ens aixequem cada matí amb un despertador fruit de la investigació científica. Esmorzem una truita cuinada amb plaques tectòniques, amb plaques vitroceràmiques, perdó. Ens espaiem les dents amb un raspall i una pasta de dents producte de la ciència. Sortim al carrer i la cosa no varia massa. Bicicletes, cotxes, tramvies, tots ells productes de la ciència. Tot això sense parlar de les tecnologies, sense les quals la nostra vida actual seria insostenible. Totes elles són producte de la investigació, experimentació i aplicació de coneixements aportats per la ciència. Veieu la importància d'aquest coneixement a les nostres vides? La ciència moderna com a tal neix al segle XVI, amb Galileu com a principal representant. Aquest personatge també ens serveix com a exemple per mostrar l'ineficients que són els límits de la ciència. Aquest va proposar una teoria respecte a l'òrbita de la Terra, que anava en contra de la creença establerta a l'època. L'Església el va silenciar i l'únic que va fer va ser endarrerir l'avanç d'una branca de la ciència que ara anomenem astronomia. Aquesta mateixa branca avui en dia ens ha aportat moltíssimes aportacions, com poden ser el GPS o la tecnologia infraroja. Deixant de banda l'exemple de Galileu que ens mostra la ineficiència dels límits, podem seguir dient que amb aquesta revolució científica que com a tret de sortida es va establir paulatinament un lligam irrompible entre la naturalesa i l'home i la nostra necessitat d'explicar i entendre el món que ens envolta. Amb això, també va canviar la nostra manera d'entendre el món, d'explicar-lo. La velocitat del cavall ja no servia com a unitat de mesura de la velocitat. Ara ja teníem la de la llum. La força física ja no era necessària per a terme qualsevol tasca. Ara ja teníem màquines que ho feien per nosaltres.
la distància terrestre ja no era una distància insuperable, ja que ara ja teníem mètodes de transport avançats. Tot això, aquí al contrari, és el llegat de la ciència. Amb la ciència, les persones obtenen un coneixement demostrat, que no només ens permet evolucionar com a col·lectiu, sinó que també canvia el món i el futur, innovant a cada instant. No els sembla meravellós? Fonamentalment, això és per nosaltres la ciència. No una creació impassible que ens guia fins a destrucció mútua assegurada, sinó una eina constructiva al servei de la nostra imaginació i del desig de benestar comunitari. Així també ho veuen grans ments, com pot ser el químic francès Louis Pasteur, que afirma que la ciència no coneix cap país, perquè el coneixement pertany a la humanitat i és la torxa que il·lumina el món. Nosaltres, defensors de la postura del no, ens preguntem llavors, per què s'ha de limitar aquesta creació d'home que tant ens ha aportat? Si cerqueu la definició de límit al diccionari, probablement us apareixerà quelcom semblant a punt s'acaba l'exercici d'un poder. Però aquesta definició és massa genèrica, d'on sorgeixen massa preguntes de difícil resposta. Qui posa aquests límits? Qui hi ha excepcions? Segons quins criteris? Un límit ètic és un concepte molt lluny de ser universal, fortament influenciat per la societat on es viu i la idiosincràsia dels individus. Aquest fet assegura conflictes a l'hora de posar un límit d'aquest tipus. És cert que la ciència ja té límits intrínsecs, però molts d'ells ja són autoimposats per nosaltres, per nostre desconeixement. Us posaré un exemple. Si fem un viatge en el temps i anem a l'Espanya de l'edat mitjana i preguntem a un ciutadà normal i corrent quin és el límit del món, amb tota seguretat us dirà que el límit del món són les Illes Canàries i que més enllà de l'oceà Atlàntic no hi ha res. Aquesta era la veritat establerta a l'època, ningú se la qüestionava. Va haver d'arribar Colón, combatre aquestes creences i desmuntar els suposats límits. Llavors va resultar que els límits no eren límits reals, sinó límits ficticis, creats pel nostre desconeixement. Què volem demostrar amb aquesta comparació de Colón travessant l'oceà i combatent aquests mites? Doncs bé, aquesta és una analogia perfecta amb la tasca dels científics avui en dia, que dia rere dia desmunten els límits que ja teníem establerts com a societat i creen noves veritats, apropant-nos cada cop més a un coneixement verdader. És per això que per nosaltres, a l'àmbit científic un límit és més aviat un impediment, una restricció de la curiositat i un fre al coneixement humà que tant ens ha aportat. Finalment, doncs, ens proposem demostrar amb arguments i dades fidedignes que limitar la ciència no és la solució als problemes als quals s'enfronta la humanitat a l'actualitat, i més en aquesta era tecnològica de constant innovació. Els meus companys i jo proposarem alternatives més sensates que no comportin la renúncia a un dels principals sabers que l'home ha sabut desenvolupar. Moltíssimes gràcies. Bon dia. Per començar, volia parlar d'algunes de les coses que heu mencionat en la introducció. Heu dit que tot és fruit de la ciència i que la ciència és una eina constructiva i justament per això nosaltres volem que la ciència s'enfoqui d'una manera positiva i no d'una manera negativa creant actes destructius o experiments en els que s'hagin de limitar, o sigui, en els que s'hagin de vulnerar drets de les persones, com per exemple, volia introduir un exemple real del petit Albert. Aquest experiment es basava en un estudi psicològic dirigit per John B. Watson i Rosalie Rainer l'any 1919. Aquest experiment implicava estudiar les reaccions d'un nadó de 9 mesos davant de situacions de terror. El que van fer va ser crear-li una sèrie de traumes a aquesta pobra criatura per veure si la seva hipòtesi era certa i era veritat que podien crear-li por a través d'un input extern que no tingués res a veure amb la font principal de terror. Amb experiments com aquests ens podem adonar que anava totalment en contra de la Declaració de Drets Humans, que és una declaració que utilitzarem com a base per defensar els nostres arguments. Aquest experiment va sobrepassar els límits de la Declaració de Drets Humans, com poden ser, per exemple, l'article 3, on diu: tot individu té dret a la vida, la llibertat i la seguretat de la seva persona. O l'article 5, que diu: ningú serà sotmès a tortures, ni a penes o tractes cruels, inhumans o degradants. D'aquesta manera ens adonem un cop més que aquest experiment anava totalment en contra de la Declaració de Drets Humans.
però realment ho podem justificar, perquè l'any 1919 encara no s'havien signat aquesta declaració, cosa que deixava via lliure als científics per fer qualsevol tipus d'investigació sense importar si era ètica o no, o si complia unes mesures justes o no. Després de diverses catàstrofes, com van ser els experiments amb jueus, gitanos i altres minories durant la Segona Guerra Mundial, la humanitat es va veure obligada a crear una sèrie de limitacions per tal de protegir la vida dels individus que podrien participar en aquests experiments. Per tant, nosaltres defensem que la ciència sí que ha de tenir límits, uns límits ètics regulats per comitès ètics d'investigació, que el que pretendrien seria limitar d'alguna manera i regular l'experimentació científica. D'aquesta manera, aquestes limitacions el que pretendrien seria seria que qualsevol experimentació amb propòsits científics fos totalment ètica i moral. Endavant. Posant límits, potser estem fent que no ens podem plantejar algunes certes preguntes que ens portin, per exemple, a la cura del càncer o a salvar molta gent. Estic dient això. Vale, moltes gràcies. Nosaltres justament creiem que el fet de posar límits ajuda a la preservació i al desenvolupament de la ciència i ho enfoca d'una manera molt més ètica i moral, i per tant per evitar situacions com la del petit Albert o els experiments durant la Segona Guerra Mundial, nosaltres defensem que la ciència sí que ha de tenir límits. Uns límits per tal de protegir les llibertats de tots els individus participants i d'aquesta manera aconseguir un futur amb ciència completament ètica, humana i segura. Moltes gràcies. Definitivament no. Per nosaltres, la ciència no ha de tenir límits. Si observem el progrés científic en els darrers anys, veurem que la nostra metodologia ens ha permès analitzar el món amb una profunditat que creiem inimaginable. Això ens demostra que el nostre món està encara completament indefinit. Com més capacitat tenim de conèixer, més ens adonem de tot allò que no sabem. Mentre que a mitjans del segle XX ens pensàvem que teníem totes les respostes, el segle XXI no ha deixat de portar-nos sorpreses, com cures contra el VIH, noves vacunes, l'era tecnològica que ha fet possible una pandèmia en condicions. Mai trobarem totes les respostes, i quan ens pensem que les hem trobat, senzillament ens canviaran les preguntes. Això també ens demostra que la curiositat humana és completament il·limitada. Saber forma part de la nostra naturalesa. Allà on es tanqui una porta, algú la intentarà obrir, i allà on les muntanyes siguin molt altes, sempre hi haurà algú disposat a escalar-les. Amb això, simplement, el que vull dir és que intentar posar límits a la ciència és completament inviable com a societat, ja que sempre hi haurà científics que estaran disposats a anar més enllà. A més, segons l'article 15,3 del Pacte Internacional de Drets Econòmics, Socials i Culturals, tots els científics han de tenir llibertat d'investigació i, per tant, s'han de poder moure per les seves passions personals a l'hora de decidir quines són les investigacions que es duen a terme. Com hem fet sempre, ens hem de deixar guiar per la intuïció dels científics a l'hora de decidir quines són les investigacions que s'han de dur a terme, ja que això ha permès, permet i permetrà el progrés d'una societat que està completament inacabada. D'altra banda, en el vostre discurs heu nombrat els drets humans. A nosaltres ens agradaria dir que, totalment, els drets humans no poden ser vulnerats, però no poden ser vulnerats per cap saber, no només per la ciència, ja que per nosaltres el respecte dels drets humans ve dintre de la definició intrínseca de ciència. Són uns drets que cap saber no es pot saltar, ja que estan construïts independentment de la ciència. A mi m'agradaria posar-vos un exemple en el qual ens perdríem... Digues? Que esteu dient que la ciència és una eina molt potent que ens ajuda en moltíssimes coses, però és tan potent que també es pot considerar destructiva en molts àmbits i per tant s'ha de limitar perquè no sigui destructiva, per exemple amb la bomba d'Hiroshima. No estem dient que la ciència, o sigui, sí, estem dient que la ciència és un poder que és molt fort
però no estem dient que s'hagi de limitar, sinó que hem d'establir una moral ètica que serveixi per tot el món, però que vagi completament independent de la ciència. És a dir, la ciència té una definició i uns límits naturals, que ja venen doncs, les forces de la gravetat, la velocitat de la llum, són uns límits naturals, i a més també trobem uns límits intrínsecs que venen dintre de la definició de ciència i que són el respecte cap a la natura i cap als drets humans. Però no estem dient en cap moment que la ciència sigui una eina de destrucció. M'agradaria molt respondre, però és que m'agradaria poder explicar també un exemple que tenia preparat. Bé, un exemple de tot allò que ens perdríem si limitéssim la ciència és el cas britànic del 2010 de la Meghan i el Max Matthew. La Meghan és una nena de 9 anys que padeix anèmia de Fanconi, una malaltia que causa la insuficiència de la seva medula òssia i que, per tant, no li permet produir sang. L'única manera de salvar la Meghan era amb un trasplantament de medula òssia, però no es va trobar cap donant compatible existent. Per tant, es va proposar la idea de que pogués tenir un germà amb el qual sí que fossin 100% compatibles. Però clar, si es concebia el germà mitjançant una concepció natural, les possibilitats eren molt nul·les de que el germà fos compatible. Per tant, el que es va fer va ser un diagnòstic genètic de preimplantació amb el qual es va seleccionar un embrió que sí que fos compatible. Per tant, el germà Max va néixer per poder salvar a la Meghan. Amb això volem demostrar que, a part de tota la destrucció de la qual heu parlat, que estaria regulada per altres sabers, com l'ètica, la ciència també ens dona la possibilitat de salvar vides. I tal com està el món, no ens podem permetre limitar un saber que ens permet quelcom tan essencial com salvar la vida de pares, familiars, germans o amics. Moltes gràcies. Bé, bon dia. Per continuar amb la nostra pauta, ara intentarem defensar doncs, que també s'han d'imposar límits econòmics a la ciència. Vale? I és que hi ha experiments, com per exemple l'accelerador de partícules de Ginebra, que han sigut molt cars i han donat molt bons resultats. Però també trobem experiments que han tingut costos altíssims i simplement han fracassat. Llavors, clar, els diners són un dels recursos més difícils de gestionar. I, per tant, no seria millor agafar i invertir-los de manera més eficient per tal de resoldre problemàtiques actuals? Un d'aquests experiments d'alts costos i que dona pocs fruits és el projecte ITER, International Thermonuclear Experimental Reactor. Aquest projecte pretén demostrar la viabilitat de la fusió nuclear com a font d'energia. O sigui, el que volen és intentar imitar la reacció química que succeeix al Sol per tenir energia. El principal problema a l'hora de generar energia a partir de la fusió nuclear és el seu cost. Segons la BBC, la despesa total del projecte ITER serien d'uns 20.000 milions de dòlars. I què ha aconseguit aquest projecte? Doncs com es mostra a la imatge, ITER ha aconseguit elaborar un reactor anomenat Tokamak que de moment només ha estat capaç de proporcionar uns 500 megawatts de potència. Si el projecte algun dia funcionés, probablement serien els nostres nets que ho vegessin. Cal establir, doncs, uns límits, unes subvencions a experiments científics que siguin molt costosos i donguin pocs resultats. Però com podem decidir quins experiments subvencionar i quins no? Doncs bé, actualment a Espanya hi ha una llei publicada al BOE el 31 de desembre de 2021 que té l'objectiu de subvencionar experiments científics que compleixin certs requisits per tal de garantir un bon ús dels diners. Les subvencions van cap a experiments que apostin pel desenvolupament, que no facin mala praxis i que tinguin principis ètics com el DNSH, Do No Significant Harms. Sí? Bé, és cert això que dius, però també és cert que hi ha experiments i hi ha problemàtiques, experiments que intenten resoldre problemàtiques més actuals que no pas el de la fusió nuclear, que inclús ells propis, els propis experimentadors, saben que és un projecte molt arriesgat. Llavors, per exemple, com anava dient, hi ha projectes
que sí que aposten doncs, per experiments que no fan mala praxis, com és, per exemple, el projecte de Menys Materials, que és un estudi realitzat pel CSIC on hi participen arqueòlegs i científics amb la finalitat de saber si la creació d'objectes i d'estris al llarg de la història ha contribuït a donar forma a la ment. Llavors, això ens permet entendre millor els processos cognitius del cervell i, per tant, poden solucionar doncs, malalties com el càncer o potser l'Alzheimer, que són més elements. Volem concloure dient que hi ha moltes formes de posar límits a la ciència, però com hem vist, una d'elles és posant límits econòmics. Al tanto, no estem defensant pas que s'han de donar menys subvencions a la ciència, ja que aquesta, és cert, ens ajuda a progressar. Tot el contrari, com que els diners són finits, el que hem de regular és el capital i prioritzar experiments que facin un bon ús de la ciència i serveixin per resoldre problemàtiques actuals i no a llarg termini. Moltíssimes gràcies. Bé, doncs, m'agradaria començar refutant aquesta idea que tu has tractat sobre el projecte ITER, i és que m'agradaria plantejar-vos a vosaltres una qüestió. I és que, com bé tu has dit, el projecte ITER és costós i s'estan invertint grans quantitats de diners pel projecte, però imagina't el benefici enorme que obtindríem si el projecte té èxit. Realment seria una gran revolució energètica i l'economia canviaria completament. I tots els gastos i costos que haguéssim patit durant aquell temps es veurien enormement compensats. A més, que hem de vigilar quin tipus de límits estem establint, perquè la qüestió que s'està tractant en aquest debat és de si posar límits a la ciència. I tu estàs parlant de limitar el pressupost que se li dona, però en si no estem limitant l'investigació. I això serien més els límits de la ciència. Tu estàs parlant més aviat de límits econòmics, que creiem que no té tant a veure en aquest sentit amb la ciència. Després, seguint en la línia de que no s'han de posar límits de cap tipus a la ciència, hem d'entendre que la ciència, a part de que tingui concepte de que tinguin límits intrínsecs, és un concepte humà. Per tant, és un concepte definit i limitat com qualsevol altre, perquè l'humà, amb aquesta necessitat d'anomenar i de definir la realitat i els elements que l'envolten, doncs és el mateix que fa amb la ciència, definir-la i, per tant, limitar-la. Aleshores, hem d'entendre que amb aquesta definició de la ciència, amb aquesta limitació, ja estem definint un concepte i, per tant, ja l'estem limitant de per si. Hem de saber que aquesta definició, la definició convencional de ciència ja té un codi ètic implementat que posa davant de qualsevol cosa la salut, el benestar humà, el respecte a la naturalesa i el respecte a les altres espècies. Alguns exemples serien el codi hipocràtic o la declaració de drets universals dels animals. Per tant, tota aquella pràctica que no respecti aquesta definició, que travessi aquests límits però que ja estan establerts a la pròpia definició, no pot ser considerada de cap manera ciència. A més, hem de tenir en compte quina és la funció de la ciència. Digues. No creus que la llibertat dels investigadors acaba quan anul·la la llibertat d'alguns subjectes experimentals? Clar, però lligat amb el que anava a dir ara, la funció de la ciència al final el que volem fer és obtenir un resultat, no? Obtenir una investigació, un coneixement, però després l'aplicació d'aquest coneixement, on s'aplica, com l'utilitzem, si és ètic utilitzar-ho o no, no està a l'abast de la ciència. La ciència és una disciplina que merament s'encarrega d'obtenir coneixement amb el mètode científic, amb l'observació, amb l'experimentació. Però, per exemple, si decidir si la fusió nuclear realment és una bona idea utilitzar aquest coneixement obtingut per la ciència, seria bo utilitzar-ho per crear una arma de destrucció massiva com la bomba nuclear, no es fa responsable la ciència, que hi hauria d'entrar altres sabers com la filosofia o l'ètica, però la ciència el que fa és aconseguir i obtenir coneixement. Per tant, aquí podem arribar a la conclusió de que realment no podem assentar les bases de la nostra història en la limitació de sabers que ens arriben només per la irresponsabilitat del coneixement, que seria aquest exemple de la bomba atòmica. Hi ha molta gent que culpa el desastre d'Hiroshima i Nagasaki per al progrés científic, cosa que no té ni cap ni peus, perquè al final és culpar la conseqüència pels mitjans.
I seria com dir que l'atemptat de l'11 de setembre va ser causat per l'invenció dels avions, cosa que no té cap mena de sentit. Al final hem d'entendre que la ciència és un gran poder i com tot poder comporta una gran responsabilitat. Aleshores, no hem de limitar tant la qüestió científica en si, sinó qui pot tenir aquest accés. Moltes gràcies. Primer de tot, moltes gràcies a Equip Contrari, jutges, públic, UAB i Xarxa Vives per haver fet possible aquest debat. Permeteu-me concloure amb les següents idees que crec que són fonamentals perquè quedi demostrat que no és necessari posar límits a la ciència. En primer lloc, s'ha dit, i vull reforçar la idea, que la ciència ha sigut capaç de fer progressar la humanitat sense límits. Posar límits a la ciència, per tant, és impedir el progrés de la humanitat, perquè posar límits a la ciència és limitar el coneixement, i això és contrari a la lògica racional i a la naturalesa humana. A més, posar límits a la ciència i al progrés del coneixement científic és anar en contra de les llibertats de les persones de fer ciència. En segon lloc, s'ha demostrat, i crec que és molt important, que la ciència en si mateixa ja és capaç d'autoregular-se, per tant, no necessita que li posem límits. Hi ha lleis del coneixement, com per exemple les lleis de la física, però també la mateixa ciència s'autoregula quan té en compte una sèrie de codis ètics pel seu funcionament. En tercer lloc, també ha de quedar clar que per part nostra pensem que si més enllà d'això hi ha persones o grups que fan ús del coneixement científic atemptant contra altres persones i contra la natura i el planeta Terra, això ja no és responsabilitat del coneixement científic o dels qui l'han generat, sinó de les persones que fan un mal ús d'aquest coneixement. La ciència és una arma molt poderosa per conèixer i entendre el món, i considerem que una societat que posa límits a la ciència és una societat fallida i irresponsable, que s'ha gestionat el poder d'una manera arbitrària. Vosaltres heu dit que voleu millorar i preservar la humanitat, l'espècie humana, però alhora defenseu que cal posar límits a la ciència perquè no passin casos com per exemple el que heu mencionat del Frankenstein. Però nosaltres insistim en que si algú fa un mal ús de la ciència, la responsabilitat ja no recau en el coneixement científic o en els qui l'han creat, sinó en les persones que fan un mal ús d'aquest i que corrompen. Heu mencionat també que cal limitar i regular l'experimentació científica i heu posat l'exemple del petit Albert del 1919. I també heu parlat sobre imposar uns límits econòmics, ja que els diners, com heu dit, no són finits. Però fixeu-vos en el que jo dic, en el que nosaltres diem. Posar límits a la ciència és impedir el progrés de la humanitat i anar en contra de la llibertat de les persones de fer ciència. A més, els diners són finits, però recursos, molts d'aquests recursos naturals, són escassos. Finalment, m'ha agradat molt una frase que ha dit la meva companya Ona, que sintetitza molt bé el nostre posicionament i que vull utilitzar per finalitzar aquesta conclusió. L'Ona ha dit: sempre quedaran preguntes per respondre i quan creiem que ja hem trobat totes les respostes, senzillament ens canviaran les preguntes. Fixeu-vos, el coneixement és il·limitat i limitar-lo no té cap mena de sentit. Moltes gràcies. Bon dia. Per concloure, ens agradaria fer un resum dels arguments que s'han exposat al llarg de tot el debat, tant de l'equip contrari com els nostres. Primer, començarem pels nostres arguments. Nosaltres estàvem a favor de posar límits a la ciència i, per demostrar-ho, hem plantejat una sèrie d'àmbits on creiem que la ciència hauria de tenir una sèrie de límits o restriccions. En primer lloc, en l'àmbit jurídic, hem exposat que caldria marcar unes pautes per prevenir accessos a l'experimentació. A més, hem mostrat una llei que regula les subvencions que dona l'Estat per a la ciència. Aquesta promou experiments científics que segueixen una sèrie de criteris mediambientals innovadors i que afavoreixen el desenvolupament del país. En l'àmbit econòmic, i seguint amb aquesta mateixa línia de les subvencions a diferents projectes científics, pensem que s'han de prioritzar les inversions a aquells projectes científics que ens garanteixen un benefici a curt termini i no fer grans inversions a projectes que, ni a llarg ni a curt termini, ens garanteixen cap resultat, ja que, per desgràcia, els recursos no són il·limitats. També hem parlat sobre les limitacions en l'àmbit ètic, on proposem implantar uns comitès ètics en la investigació científica, que regulin els experiments amb l'objectiu d'evitar l'abús de poder sobre possibles subjectes experimentals, la mala praxis experimental, però sobretot protegir la vida dels individus.
Pel que fa als arguments de l'equip contrari, els quals estaven en contra de posar límits a la ciència, han plantejat que tot és producte de la ciència, que aquesta és necessària per la necessitat d'explicar i entendre el món, i que els límits són un concepte massa genèric i que, per tant, generen una conflictivitat a l'hora de triar qui i com s'apliquen. Volem reiterar que no anem en contra de la ciència, sinó que volem posar límits per una evolució segura. Tot i aquests arguments, nosaltres mantenim la nostra postura davant la qüestió plantejada en el debat, la qual, reiterem, era la posició a favor de posar límits a la ciència. El debat, en el seu conjunt, ens ha resultat molt enriquidor i hem après molt al llarg d'aquesta estona, tot i que no compartim les idees de l'equip contrari. Per finalitzar, ens agradaria agrair a tothom per la seva atenció, tant a l'equip contrari com al jurat i al públic. Esperem que hàgiu gaudit tant com nosaltres. I ara, com a reflexió final, ens agradaria deixar que tant de bo que la ciència ens serveixi per construir nou coneixement i no per crear monstres com Frankenstein. Moltes gràcies.